Hola, en aquest vídeo anem a instal·lar i configurar un servidor web amb Apache en un servidor d'Ubuntu. Tot seguit el que farem serà configurar fins a 4 virtual hosts i 3 d'ells els resoldrem amb la resolució DNS del nostre servidor DNS que està implementat al mateix servidor que anem ara a instal·lar el servidor web i que també a més conté un servei d'HCP. L'altre virtual host el resoldrem, com té un nom de domini distint que la zona directa que van crear i el domini local que van crear en el nostre servidor DNS, el que farem és resoldre'l d'una manera manual des de la màquina del client. Bé, doncs per a poder aconseguir-ho, bàsicament necessitem dues màquines, un servidor d'Ubuntu i un client que pot ser, per exemple, en el meu cas serà un Linux Mint, però se podria utilitzar qualsevol altre client, o bé Windows, o bé Ubuntu, o de Linux, és a dir, qualsevol altre client. Bé, doncs jo ja tenia prèviament iniciat el meu servidor d'Ubuntu i el que vaig a fer és, primer de tot, accedir al sistema. I un dels primers passos que vaig a fer va ser instal·lar el servidor d'Apache. Apache és un dels programaris més utilitzats per a controlar un servidor web o per a que doni un servei web i serà el que utilitzarem per a fer aquesta activitat. Bé, doncs una vegada acabada la instal·lació, el primer que anem a fer és comprovar que està funcionant correctament. Per tant, el que podem fer primer de tot serà iniciar-la amb sudo service apache 2 start i tot seguit comprovar el seu funcionament amb l'ordre status. Bé, sembla que no hi ha cap error, que s'ha instal·lat correctament i també podríem comprovar-lo des del nostre client. Una de les possibilitats és accedir al nostre client i el que farem serà obrir el navegador d'internet i especificar la IP en la URL a la que volem dirigir-nos. En aquest cas va ser la IP del nostre servidor Ubuntu, que conté, com us deia abans, els 3 serveis, o sigui, el servei d'HCP i el servei DNS que havíem configurat ja en vídeos anteriors. I ara, com veiem, al especificar la IP del servidor, apareix també la pàgina per defecte d'Apache i s'està indicant que sí, que el servidor està treballant adequadament. Bé, una vegada comprovat el funcionament del servidor Apache, el que anem a fer és configurar 4 hosts virtuals, com us deia abans. I bé, el primer que anem a fer és crear les pàgines web. Jo les ja tenia creades prèviament i les havia copiat en el directori /var. Així que podríem veure que efectivament ahí apareixen 4 pàgines web, web 1, web 2, web 3, web 4, i el que anem a fer és crear l'estructura de carpetes que contindran els hosts virtuals i copiar aquests documents en cadascuna de les carpetes adequades. Bé, el que tinc que fer en la carpeta /var/www, crear les 4 carpetes que contindran cadascuna de les pàgines, cadascuna en una carpeta distinta. Per tant, executaré l'ordre sudo mkdir amb el modificador -p per a que ens copie també tota l'estructura i crearem la carpeta web1/public, que és la que contindrà l'índex HTML que tot seguit copiarem. Farem el mateix per al host virtual 2, web 2, web 3 i web 4. Bé, el que anem a fer ara és copiar
les pàgines web que ja havia creat prèviament. La pàgina web és molt senzilla, podríem editar alguna d'elles per a que se vera, però bàsicament contenen uns títols i uns HRs i uns capçaleres més grans i més menudes en les que indiquen i bàsicament canvia el nom de la web que està implementant-se. Fixeu-vos en la primera, té dins de la capçalera el títol i després, com veu, especifica que és el host virtual web1.nomdomini.org, que és el nom domini que tenim implementat, el domini local que tenim implementat en el nostre servidor DNS amb una zona directa i una zona inversa, i anem a crear en aquest cas 4 hosts virtuals, 3 que van a pertànyer al domini, al nom domini.org, i un altre que tindran un altre domini que l'anem a resoldre d'una manera manual molt més senzilla. Bé, vist ahir el contingut de cadascuna o de les pàgines web que anem a copiar, el que anem a fer és manejar-les, en aquest cas, a la carpeta que he creat abans per defecte. El copio indicant tota la ruta completa. I el que vaig a fer és canviar-li el nom i deixar-li el lloc únicament amb index.html, que diríem que és la pàgina que hauria per defecte cada virtual host, la pàgina index.html. Manege en aquest cas amb l'ordre sudo, si no es queixarà, i ho faig per a les 4 webs i les 4 carpetes que he creat per a que les continui. Faig el mateix per a la web 3, i finalment per a la web 4. Bé, una vegada copiades les pàgines web en les seues carpetes corresponents, el que vaig a fer és configurar en els hosts virtuals. Tinc que anar a la carpeta /etc/apache2, que és la que conté totes les carpetes i arxius de configuracions necessaris. L'arxiu de configuració principal és apache2.conf, no l'anem a tocar, igual que portsconf, perquè per defecte anem a treballar en el port per defecte, que és el 80, i també la configuració d'Apache, la de per defecte, que estan activats ja els hosts virtuals, no tinc que tocar res més. I anem a treballar amb aquesta configuració bàsica. I el que vaig a fer és anar a la carpeta sites available, que són la carpeta que conté la configuració dels hosts virtuals que anem a crear. Si llistem, veurem que per defecte ja té instal·lats 2 hosts virtuals, un que és el per defecte la resposta del web, quan hem executat en el mint hem vist ahir com s'obria una pàgina web, que és la que ens diu que Apache està funcionant, i per tant això és el 00default.conf, és la carpeta, la configuració d'aquest virtual host, que s'instal·la l'HTML corresponent a aquesta pàgina web, està en //www/html, que és per defecte on se van instal·lar els virtual host. I després també té un altre virtual host de configuració també per a que es provi la connexió segura amb SSL. I bé, el que vaig a fer és, ajudant-me de la configuració per defecte d'un virtual host, anar creant la resta. I el que vaig a fer és copiar el document default.conf amb un altre nom per editar-lo, que en aquest cas serà web1.conf, és a dir, un fitxer de configuració per a cada una de les webs que vaig a configurar com a virtual host. Vaig a afegir el sudo davant, i això el que ha fet és duplicar l'arxiu. I tot seguit vaig a editar-lo per a posar les dades necessàries per a el virtual host que volem definir i configurar. Bé, per defecte anem a canviar la directiva server admin i anem a posar un altre altra adreça de correu per a aquesta directiva,
que serà admin@nondomini.org. Anem a afegir també un parell de directives més, que serà el server name, que especificaré en web1, i també el server alias. Que serà www.web1.nondomini.org. I el que sí que és important és que canvi la carpeta on s'executarà el web, que en aquest cas és les que havíem creat i que havíem definit com a web1/public, que és on havíem copiat la nostra pàgina web, la que volem que se resolga amb el virtual host. I bé, una vegada tinc especificat aquests paràmetres, el que vaig a fer és guardar-lo, guardar el document, i el que vaig a fer és d'alguna forma veure que efectivament ahí apareixen ara ja aquests virtual host, i el que vaig a fer és crear, diríem, un per a web 2, per a web 3 i per a web 4. Utilitzarem l'ordre de copiar web1, que ja va ser molt senzill, canviar als altres dos, als altres 4, millor dir, als altres 3, amb web2.conf, copio també web 3 i web 4. I el que sí que vaig a fer és editar-los, començant per web2.conf i després els altres dos. I canviarem els paràmetres necessaris. Aleshores, així tindrem que canviar web 2, així canviarem també web 2 i així també canviarem la carpeta on està copiat aquesta pàgina web. I així que la guardem també. Anem a fer el mateix per a web 3. Web 3 i web 3. I també anem a fer el mateix per a web 4, però amb matisos, ja que aquest pertany a un altre domini. Així que anem a canviar les dades corresponents. I així, com veu, tenim que canviar també altre domini. I així també especifiquem web 4. Bé, guardem el document. I el primer que vaig a fer una vegada creat els hosts virtuals va ser activar-los. Ara estan disponibles, falta activar-los. N'hi ha que utilitzar l'ordre sudo a2 enable site i especificar el web o el host virtual que volem activar, que en aquest cas serà web1. Farem el mateix amb web 2, amb web 3 i amb web 4. I com veieu, se'ns va estar informant-nos que necessitem reiniciar el servidor d'Apache, que és el que anem a fer tot seguit. Sudo service, Apache 2, restart. Sí, m'he enganyat al escriure Apache. I també podrem confirmar que efectivament està executant-se correctament o que no tenim cap error. Com veieu, no dona cap error. I bé, una vegada tinc creats els webs i els tinc enllaçats, fixeu-vos que el que tinc també en la carpeta ara Sites Enabled són els hosts virtuals que tinc actius. I com veureu, apareixen enllaços simbòlics a la configuració dels virtual hosts que està en la carpeta Sites Available. I en esta carpeta d'alguna forma el que se fa és crear-se aquests enllaços simbòlics a la configuració de cadascú dels hosts virtuals. Una vegada tinc creats ja els hosts virtuals i actius, vaig a afegir d'alguna forma aquestes pàgines web al meu servidor DNS. Anem a utilitzar
el client que tinc allà per així actiu, i el que vaig a fer és accedir al webmin i configurar-lo gràficament des del webmin. Així que especifique la pàgina web o l'adreça del meu webmin, que està en el meu servidor, que està en 100.254, el port 10.000, i bueno, accedisc al sistema. I així, per una banda, tindria que aparèixer també ja configurat o actiu el servidor d'Apache. Podem veure que en servidors efectivament apareix el servei d'HCP, el servei DNS i el servidor SSA, que el que no apareix és el servidor Apache, i el que anem a fer és, abans de continuar, refrescar els mòduls per a que ja veure que efectivament el webmin també el reconeix. I bueno, doncs necessaria també configurar el servidor Apache d'alguna forma gràficament, però com ja ho hem fet tot des del terminal en el Ubuntu Server, doncs no cal fer res més. El que sí que anem a fer des d'ací és afegir els registres de recursos per al nostre domini local, que en aquest cas és nomdomini.org, i el que vaig a fer és editar el fitxer de registres de zona i així afegir els 3 registres de recursos per a resoldre els 3 virtual host o hosts virtuals que acabe de configurar. web.nomdomini.org, que serà un registre de tipus internet i de tipus adreça, amb la IP del nostre servidor web, que és el mateix que el servidor DNS i el servidor d'HCP, que és la 192.168.100.254. Faig el mateix per a nomdomini per la web 2, MiloKit, i així n'hi ha que ser cuidadosos i qualificar completament els noms, afegint un punt al final, perquè si no tindríem algun error i no es configuraria bé. I així també afegim la mateixa IP per la segona web i també escrivim el registre de recursos per a la tercera web, que està associada al domini. I bé, i així, com us deia abans, molt cuidadosos a l'hora d'especificar els FQDNs o adreces totalment qualificades. I bé, vaig a gravar ja la configuració. Tornaré al menú principal i així el que vaig a fer abans de reiniciar el servei és comprovar els registres. Pareix que no ha trobat cap error inicialment. I des del mateix Ubuntu Server vaig a reiniciar el servei DNS per a que afegisca aquests 3 registres de recursos que acabo de crear. Així que executaré l'ordre sudo service, ho farem així més clar, sudo service 20 nou restart. Veurem també que efectivament no dona cap error i està tot executant-se correctament. Així és, el servei està actiu i està executant-se, per tant no dona en principi cap problema. I bueno, sí que dona algun warning, però segurament no ens afectarà per a comprovar el funcionament del servidor Apache. I ara el que ja sí anem a fer, per exemple, intentar provar si des del mateix servidor web se resol correctament les peticions, i per exemple podria provar en l'ordre curl www.web1.nomdomini.org, i això el que faria, si tot funciona bé, és mostrar-nos el codi HTML d'esta pàgina web de Web1. Sí, efectivament, ahí es mostra que ja el servei Apache està funcionant bé, també el servei DNS està resolent bé les peticions, perquè ens apareix, com veieu, el codi HTML que havíem vist abans. I ara el que vaig a fer és també comprovar des del meu servidor, des del meu navegador del client, que efectivament
estan accessibles les pàgines amb els hosts virtuals que acabem de definir. La primera seria, per exemple, www.laweb1 i efectivament ens dona la informació que us dia abans, amb uns títols, que és el host virtual web1 i que està dins del nomdomini.org i bé, i que d'alguna forma s'ha resolt amb un host virtual i amb un registre de recursos que s'ha afegit al servei DNS. Faríem el mateix per a comprovar la pàgina 2. Este és un poc diríem el propòsit i l'objectiu d'un servidor web i sobretot la utilització de hosts virtuals que permeten resoldre el mateix servidor web pot resoldre o executar diverses pàgines web. Bé, també veiem que està funcionant correctament i també comprovaríem la web 3. I també veiem que s'està executant correctament. Si intentem executar la web 4, en principi no funcionaria, primera perquè no l'han posat com el registre de recursos, però si l'especificarem amb un altre nom de domini no funcionaria. Aleshores tenim que resoldre d'una altra manera. Si jo busque la pàgina web 4.nomdomini.org, segurament dirà que no troba la pàgina web. Per tant, anem a resoldre aquest problema o aquesta pàgina web conté un altre domini des editant el fitxer host de la màquina client. Per tant, puc especificar es troba en la carpeta etc i el nom és hosts. Vaig a editar així manualment este document per a que especificar en quin lloc es troba el host virtual 4. Bé, el que vaig tenir que fer és afegir la IP del nostre servidor web i especificar-li la pàgina web que vull sol·licitar, que és www.web4 i així canvia perquè és altredomini.org. I una vegada tinc especificat assignat aquesta IP a aquesta pàgina web, guarde i ja puc eixir del terminal. I així m'havia enganyat, així que el que tinc que posar és especificar l'altre domini, perquè aquest domini, aquest host virtual està configurat amb altre domini. I ara vaig a intentar executar-lo. I com veieu, també se resol correctament. Aquest seria el host virtual 4, que és web4, altredomini.org, i com veieu i com us indica així, està afegit al fitxer host de la màquina client per a resoldre aquesta última petició. I en principi aquesta seria el vídeo d'aquesta configuració, és a dir, la configuració com començàvem i com diem a l'inici, instal·lar i configurar un servidor web amb Apache en una màquina o en un servidor d'Ubuntu i després configurar els hosts virtuals i resoldre també amb un servei DNS i també, com hem vist manualment, a través del host de la màquina client. I bé, ja ens veurem al proper vídeo.